En Set al Día anem a parlar de gastronomia i d'horta. I ho fem amb l'alcalde de Meliana, Josep Riera. Bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, Patricia, i gràcies per haver-me convidat, perquè estic molt content d'haver vingut. Ens visites per a presentar-nos Menja't Meliana. Què és Menja't Meliana? Bé, Menja't Meliana és una iniciativa que vam posar en marxa l'any passat, que és una setmana gastronòmica, és la segona edició, que el que volem és posar en valor la restauració del nostre municipi vinculada a un altre sector molt important a Meliana, que és l'horta i l'activitat dels llauradors. D'alguna manera el que fem és combinar aquest producte de l'horta de temporada amb un sector molt potent, que és el de la restauració i la gastronomia de Meliana. Una segona edició d'aquestes jornades que ja comencen amb dades positives, perquè quants participants tenim? Perquè ja són més. Sí, la veritat és que estem contents perquè la valoració l'any passat de la gent que va participar, que va ser 8 restaurants, va ser molt positiva, i enguany hem incorporat 2 més, i per tant ja estem parlant de 10 restaurants, dels quals 6 són del nucli de Meliana i 4 del nucli rural de Roca, que la veritat és que això també és un element molt significatiu, perquè Roca, que és un lloc relativament xicotet, que realment són 2 carrers, n'hi ha 4 restaurants molt potents, i la veritat és que ja és un referent també de la gastronomia, i evidentment els 6 locals que hi ha al poble també. I a més tenim una novetat, que és el primer concurs de paella de fetge de bou, que jo dic, això és típic, i jo dic, l'alcalde m'ho conte. Sí, la veritat és que ja ho volíem haver intentat fer l'any passat, però la veritat va ser molt corregut i no vam poder posar-ho en marxa, i ho teníem ahir preparat i guardat per a la segona edició. I sí, realment, guany farem el primer concurs professional de paella de fetge de bou i després de postres del cacau del Collaret. El cacau del Collaret, me dius que també se cultiva en l'horta de Meliana. Sí, són 2 coses molt típiques de l'horta. La paella de fetge de bou és una paella potent d'hivern que es fa en fetge de bou, en dívia, en cigrons, i té un plat molt consistent. Té la seva tradició també a l'horta, perquè la veritat és que era una paella de celebració. Es feia, d'alguna manera, quan s'acabaven les tasques del camp de la temporada d'hivern, allí se funcionava molt a tornes. A tornes vol dir que la gent de les alqueries ajudaven els uns als altres en les faenes del camp per a poder-les fer més fàcils, i després s'acabava amb aquesta celebració que era al voltant de la paella de fetge de bou. I després el cacau del Collaret també és molt típic dels esmorzars valencians i de l'horta, el cacauet que diuen, el cacau del Collaret, i que és molt menuder, són 2 granets i el mig està molt estretet, per això es diu del Collaret. I vaja, la veritat és que fer unes postres amb aquest producte també ens semblava molt interessant per la singularitat, no? I la veritat és que la combinació sembla en principi atractiva per a veure això com va, no? I també perquè al final dins dels concursos també busques un poc la singularitat i l'especificitat d'alguna manera de la teua zona i de la teua gastronomia, no? I a aquesta convocatòria sí que s'han animat molts restaurants, molts participants. Sí, sí, estem molt contents perquè per a ser la primera edició la resposta ha sigut molt positiva, fins i tot ens han comentat que hi ha hagut gent que s'ha quedat fora, perquè al final vam pensar que un nombre de participants de 20 restaurants estava bé per a una primera edició, i la veritat és que ens han dit que s'ha quedat gent fora. N'hi ha gent del poble, n'hi ha gent de la comarca, n'hi ha gent d'altres comarques, bé, fins i tot gent de fora, no? Tenim un melianer que viu a Còrdoba i té restaurant a Còrdoba i s'ha decidit a participar. La veritat és que ell també és un gran participant d'arrossos, dels concursos d'arròs i de fideuà, i bé, també tindrem... La veritat és que el nivell de restaurants és molt elevat, perquè és gent ja molt consagrada i molt consolidada. I les paelles les podran provar tot aquell que vulga, no? Perquè el dia 25 es fa aquest concurs i, a més, una degustació. Conta'ns una miqueta com serà això. Sí, la veritat és que al llarg del matí s'estaran cuinant les 20 paelles de fetge de bou, i la idea és, evidentment, primer les provaran el jurat, però després d'alguna manera s'aprofitar aquest bon material gastronòmic que segur eixirà del concurs perquè la gent que s'acosti en aquest moment, a poc abans del dinar, a entregar els premis i a l'hora del dinar, que pugui degustar un plat de paella amb preu simbòlic d'un euro, tindran el plat de paella i una beguda, i d'alguna manera és una manera que la gent pugui degustar aquest plat, que no és un plat freqüent, que és molt singular, i que gent que pugui vindre d'altres municipis, de València o això, que pugui degustar
la paella de fetge de bou i passar una matí agradable. És un dilluns, però la veritat és que hem triat aquest dia perquè els mateixos restauradors es demanaven que fos un dia d'aixòs que ells no tenen activitat plena, i anem a provar perquè pensem que serà, jo crec que el dia serà encertat, perquè farem molt de comboi al poble. Però a més d'aixòs menús preparats, a més d'aixòs concurs, tenim xerrades, no? Xerrades centrades en la gastronomia, però també en l'agricultura. Sí, abans del concurs, que és el dia 25, tenim tota la setmana, que és la del 18 al 24, on cada restaurant dels 10 ha preparat el seu menú, que està publicat en la pàgina de melianabonlloc.com, i allà estan els menús, els horaris, els preus, i cada un pot triar el que vulga. Evidentment busquem que estigui per molt present el producte de temporada, en hivern, carxofes, faves, cacau de collaret, i aquestes coses perquè d'alguna manera també, com he comentat abans, la vinculació en el camp i a l'horta estigui molt present. I paral·lelament també n'hi ha tres xerrades al voltant de l'alimentació cardiosaludable, també, que és un poc un contrapunt a la paella fetge bou, però tot en mesura és correcte, i a més, d'alguna manera busquem que el que va al voltant de la setmana gastronòmica també sigui atractiu per a diversos aspectes. També cuina tradicional, hi haurà un curs o una xerrada sobre cuina tradicional, típica de l'horta i de l'hivern, en plats precisament donats per la xerrada per una dona de Meliana que és molt de cuines casolanes, i un poc això és la idea. Suposo que els productes també una miqueta per a ficar en valor aquesta horta de Meliana i aquests llauradors, gent de la terra que també es mereix aquest reconeixement en aquests productes. Exacte, nosaltres d'alguna manera estem, tot això té un sentit i està dins d'un projecte el que posant en valor allò que ens representa, no? I ho hem dit, ho dic moltes voltes, Meliana és un municipi que està dins del cor de l'horta, realment allò que no és el nucli urbà, que és tot horta productiva, de qualitat, de fet ara en la llei de l'horta i tot això, estem catalogats com horta d'1, que és la de major qualitat, i realment el 80% del terme de Meliana és horta, no? Fins a la mar, del nucli fins a la mar, tot és horta. I per tant, n'hi ha encara una activitat important de veïns i veïnes que es dediquen a la producció de productes de l'horta, i d'alguna manera nosaltres això ja ens ho vam plantejar en un principi, vam crear aquesta marca que és Productes Horta de Meliana, que al final és una marca un poc per a posar el focus d'atenció en aquest producte de proximitat, de qualitat, de quilòmetre zero, i el que fem també és això, vull dir que en aquesta marca vinculàvem els productors, els restauradors, els venedors de la típica botiga de poble de productes hortofrutícoles i, evidentment, també als consumidors. I això és un... Primer crearem la marca, posarem a tots un poc en connexió i en comú, i aquest pas és aprofitar aquest potencial que té Meliana i consolidar de la restauració i, d'alguna manera, anar projectant aquesta imatge de l'horta, aquesta activitat de l'horta, aquest producte de l'horta. I també entenc que un atractiu turístic per a Meliana. Exacte, al final anem desplegant el projecte. Nosaltres també pensem que l'entorn de l'horta com a paisatge i com a activitat és molt singular, per tant ja és un element important i un actiu important del nostre producte turístic. Afegim la restauració i després també n'hi ha dos elements que ja són pilars importants del que és el que al final volen que sigui aquest projecte turístic. Un és la platja de Meliana, que amb el Pativel, que és el pla del litoral, de la infraestructura verda del litoral, queda com una platja singular d'àmbit natural al nord de València, que és a continuació de Porça Playa, és la platja que tenim, i això també té molt de potencial que anem a posar en marxa. I el patrimoni cultural, que tenim un element també molt potent, que és el mosaic Noia. El mosaic Noia ara, perquè a València també ha començat a valorar-se la ciutat, està agafant una repercussió molt important, doncs resulta que el mosaic Noia, el Bressol, la fabricació, la fàbrica, estava a Meliana, ara és una altra empresa, però està encara la construcció, i tenim a més el Palauet de Noia,
que estem en un procés de rehabilitació i també volem que al final siga un centre cultural i d'activitat també de cara al turisme. I a més, coincidís que l'Anell Verd Metropolità es tanca al nord per Meliana, tot el terme, i per tant també serà un element que ajudarà a que el turista que ve a València puguem oferir-li aquesta proximitat i aquest projecte turístic que vos comenté. I un poc és la idea. Tot això està també, estem donant-li forma, no només Meliana, sinó que a través de la Mancomunitat del Carreixet, amb la marca Turisme Carreixet, estem intentant donar-li una forma més àmplia d'aquesta part de la comarca que encara està molt vinculada a l'Horta. Doncs gràcies, Josep, que tot el món vagi a menjar a Meliana i que aprofiti per a conèixer aquestes bondats de Meliana que s'has contat tu. Ahir estarem encantats de rebre tota la gent que vulgui visitar-nos al llarg de la setmana, del 18 al 24 i especialment el dia 25, en aquest primer concurs de Paella Fetgebou. Moltes gràcies. Gràcies a tu. El preu al Teatre Principal de València, el clàssic d'Arthur Miller, el preu estarà a l'escenari del Teatre Principal de València fins al 17 de febrer. L'actriu i directora de cinema i teatre Sílvia Munt porta a escena la descadència d'una família americana vinguda menys arran del crac de 1929. Aquest drama familiar està interpretat per quatre populars actors, Pere Aquiller, Ramon Madalua, Lluís Marco i Rosa Renom. Podríem treure uns bons diners de tot això. Suposo que n'hi penses parlar. T'he canviat d'idea. No em deu res. Fins ací tota l'actualitat d'avui. Es deixem en el programa Àgora amb Sílvia Costa i us esperem en una nova edició de 7 al dia.